La OMS recomana una lactància materna exclusiva fins als 6 mesos i mantindre l'alletament fins als 2 anys o més. Però seguir estos consells a voltes és difícil per a les mares. Donar suport a les famílies és un dels objectius de jornades com la que s'ha celebrat a l'Hospital General de València. Quan li preguntem a una dona si va donar-li pit al seu fill, si va alletar-lo, el que més ens queda l'atenció és que ens diga si puc, si. El primer que hem de fer és recolzar a sa mare i fer-la sentir segura que si ella realment vol, poder va poder, perquè en els dubtes que tinga allí va estar tant les comares com els pediatres, com els grups de recolzament d'altres mares que venen així a ajudar-nos, o després en primària també, i van a superar totes aquestes traves que van a tindre. Es tracta d'escoltar les necessitats de les mares, de resoldre els seus dubtes i d'ajudar-les al procés d'alletament. Nosaltres incidim molt en la formació dels professionals perquè tots, sobretot, caminem al mateix pas. El missatge que donem, tant professionals des de primària, des de hospitalària, comares, pediatres, fins a l'auxiliar, siga tot el mateix i siga el verdader missatge que hem de transmetre a les famílies. Prop d'un 70% de les dones que donen a llum a este Departament de Salut opten per la lactància materna. Yo tenía claro que quería dar el pecho a mi hijo porque pienso que es la alimentación, o sea, lo mejor que le puedo ofrecer y como el primer medicamento, digamos, que puede tomar encima de mí. No lo tenía del todo claro. De hecho, vine a decir el sí el día del parto cuando me la pusieron encima, dije sí, le voy a dar el pecho. Y me costó al principio bastante, pero bien. Al principio dura, pero ahora mejor. Que me quedé embarazada, tenía claro que iba a darle pecho a mi hijo, y eso hice, darle pecho. Me costó un poquito porque no tuve subida, pero a los 3-4 días ya tuve la subida y bastante bien. Me duró mucho en el hospital, que di a luz aquí, en el Hospital General, y genial, la verdad. Tot i que en general les dones arriben ben informades, es troben amb dificultats i algunes abandonen. L'ajuda dels professionals és fonamental. Yo empecé leyendo el libro de Carlos González y a partir de ahí me he ido informando. Y luego, pues, por ejemplo, la jornada que han hecho hoy es muy interesante para las dudas. Las matronas, pues también cualquier duda que tienes te la solucionan. Entonces en el ambulatorio también las clases estas de preparación al parto, pues una de ellas fue de una asociación pro lactancia y nos contaron también cosas. También para hacer frente a los falsos mitos. Muchísimos, desde que hay que beber leche para producir más leche, que hay que tomar ingestas especiales de calcio, muchos. Un treball amb el que col·laboren les associacions de foment de la lactància materna. Una feina conjunta amb la que s'avança perquè la llet de la mare siga cada volta més l'opció triada per alimentar les noves generacions.